és aquest soroll? Es va preguntar en Jaume mentre baixava pel caminet empenyent el seu carretó. Buscava fulles de lletsó per donar al seu conillet. Oh, sona com si fos una gallina. Va deixar el carretó i va anar a veure què era aquell soroll. Sí, era una gallina. Era dins la tanca atrapada per un filferro de punxes. Pobra bèstia! Oh, tens la poteta enganxada al filferro, Va dir en Jaume. Estigues quieta, gallineta, que provaré d'alliberar-te sense fer-te mal. La gallineta no es va moure. La veu amable d'aquell noiet li havia agradat. En Jaume va treballar de valent per aconseguir deslligar-li la poteta. Es va esgarrinxar bastant la mà, però res, tu, això no el va amoïnar. Havia d'alliberar-la abans que es fes mal a l'altra pota. Ja està, Va dir finalment. ja ets lliure. Pots caminar, gallineta. O potser et fa mal la poteta. La gallina va mirar de caminar, però la pota li feia molt de mal i es va asseure's al camí cloquejant tristament. Pobrissona, Va dir en Jaume. mira, et posaré dins del meu carretó i et portaré a la granja. Espero que la dona del pagès sabrà com curar-te la poteta. La va col·locar dins del carretó i ella va asseure's sobre les fulles de lletzó, cloquejant amb força. M'estàs donant les gràcies, oi? Va dir en Jaume. Estic content d'haver-te trobat. Bé, aviat arribarem a la granja. Va empènyer el carretó amb molta cura durant tot el camí fins a arribar. Va entrar a la masia i va trucar a la porta. La senyora Berta, la dona del pagès, va obrir. Es va sorprendre molt en veure en Jaume amb el carretó i la gallina. La vostra gallina ha quedat atrapada en un filferro de punxes i s'ha fet mal a la pota, Va dir en Jaume. La podeu agafar, senyora Berta? És que pesa molt. Beneït siguis, fillet! Ets una bona persona! Va dir la senyora Berta, agafant la gallina amb suavitat. Oh, la seva poteta! No importa, aviat la hi curaré, Miri, va dir en Jaume. hi ha un ou al meu carretó. Oh, senyora Berta, l'ha pos la gallina. És preciós i està calentet. Toqui'l, on el deixo? Al teu carretó, va dir la senyora Berta. És la seva manera d'agrair la teva amabilitat, Jaume. Ha post l'ou per tu, no per a mi. Emporta't a la casa i te'l prens demà per esmorzar, Oh, gràcies. va dir en Jaume amb gran alegria. Mai cap gallina no havia post un ou expressament per a mi. Quina gallineta més maca! Se'l va menjar, doncs, per esmorzar. I li va semblar l'ou més bo que havia tastat mai. Avui anirà a la masia per veure com es troba la gallineta. Potser haurà post un altre ou. No se sap mai.